La vocal neutra. Els aprenents de català sovint es pregunten per què hi ha es que sonen com as. Arbre, cotxe, meló, elefant. Bé, aquestes es no es pronuncien exactament com as, sinó amb un so similar que anomenem vocal neutra i que fonèticament es representa amb aquest símbol. La vocal neutra és una vocal que no escrivim però que sí que pronunciem en gran part del territori, especialment en el català oriental. És un so que fem obrint la boca de manera mitjana, no tan oberta com el so A, ni tan tancada com el so E. Fixa't en la diferència. A, E. I quan hem de fer servir aquest so? Hem d'utilitzar la vocal neutra sempre que pronunciem una A o una E en posició àtona. I què vol dir això? Ja saps que en qualsevol paraula de dues o més síl·labes n'hi ha una que sona amb més força, la síl·laba tònica. Les altres, les dèbils, es diuen síl·labes àtones. Doncs bé, totes les as i totes les es que ens trobem a les síl·labes àtones les pronunciarem amb el so de la vocal neutra. Veiem alguns exemples. A poble, la síl·laba tònica és po, així que la E es troba en posició àtona i llavors es pronuncia com una vocal neutra. Poble. Succeeix el mateix a tomàquet. Egipte. Paperera. Casa. Fixa't que les as àtones també fan el so de la vocal neutra, malgrat que molts parlants catalans, especialment de la zona central, com ara Barcelona, sovint no respecten aquest so. El fet que un mateix so, la vocal neutra, es pugui representar amb dues vocals diferents comporta força confusions ortogràfiques. Les veurem en altres vídeos, però ara, per acabar, fixa't en aquest patró. Les paraules de gènere femení que acaben en A àtona fan el plural amb E. La vocal canvia, però el so és el mateix. Dia, dies. Noia, noies. Cadira, cadires. Fruita, fruites. Plaça, places. Tranquil·la, tranquil·les. Meva, meves. Continuarem amb la vocal neutra en propers vídeos. Fins llavors, a reveure i moltes gràcies!